Capítol 15 d'aquesta gran temporada de futbol americà català. Venim amb un menú replet de partidassos, així que anem amb el sumari sense perdre temps. Dissabte va haver-hi jornada de Suts 11 i Suts 15. Els líders d'ambdues categories no van fallar i segueixen manant. De la mateixa manera que va passar a la categoria Open, que va tenir jornada completa amb 18 partits el diumenge per la tarda. Bulls i Gladiators no baixen la guàrdia. I acabarem el programa d'avui amb un ampli resum de la penúltima jornada júnior, on els resultats ens deixen tot per decidir en els últims partits que es jugaran després de Setmana Santa. Rookies va acabar amb la tirania de Vox a la Lliga. Comencem, com és habitual, amb la categoria Benjamí de les nostres competicions, una categoria on segueixen manant els Terrassa Reds i els Barberà Rookies. Els vermells van sumar dues noves victòries jugant a casa contra els conjunts dels Dracs. Contra l'equip plata, la victòria va ser una mica més tranquil·la, 32-6, però contra l'equip negre dels badalonins, els agarencs van patir de valent, emportant-se el partit finalment per 12-6. El duel entre els dos equips badalonins es va decantar pels Dracs negre per un ajustadíssim 7-6. I Rookies, per la seva banda, va obtenir també dues victòries. La més clara va ser contra els Fènix de Granollers, 39-0. L'altra la van aconseguir en un disputadíssim partit davant els Celtas per 31-33. Els del Vall del Tenes havien sumat una nova victòria a primera hora del matí contra els tercers classificats, els Búfals, per 6-12. Els barcelonins aguanten a la tercera posició després de guanyar sense gaires problemes els Fènix per 28-0. A falta de dues jornades per acabar la temporada regular, la classificació, com hem dit, segueix encapçalada per Reds i Rookies amb 7 victòries i una derrota. Els dos equips s'enfrontaran en la última jornada. El tercer classificat és Búfals, empatat ja amb Celtas amb 5-3. Dracs Negre encara pot albergar esperances de playoff amb 3 victòries i ja quasi descartats es queden els Dracs Plata amb una victòria i Fènix amb 8 derrotes. Dissabte a Can Boada també vam tenir una intensa jornada de la categoria Sots 15. Els Legends de Torrelles continuen manant després de dues victòries clares i contundents contra Fènix per 41-0 i davant Reds per 18-30. Segueixen l'estela dels daurats els Pioners, que també van sumar dues victòries, una clara contra Imperials per 52-6 i una altra molt més treballada davant Rookies per 26-18. Aquest equip de Rookies segueix a la part alta després d'imposar-se a Celtas per 12-31. I els Celtas, per la seva banda, segueixen en el tercer grup de perseguidors, havent sumat una victòria fàcil davant Eagles per 48-0. Els vilafranquins van poder aconseguir la segona victòria de la temporada davant uns Rookies White que semblen desunflar-se. 13-6 va ser el marcador. Els White també van perdre contra Badalona Dracs per 20-12. Uns Dracs que van completar una jornada molt favorable guanyant els Quest Centurions sense dificultats per 33-0, el que els hi permet pujar força a la classificació. Un altre equip que va tenir una gran jornada van ser els Pagesos del Carmel, sumant les seves primeres dues victòries de la temporada. Contra Imperials van patir de valent, però s'ho van emportar per 14-12. I davant Centurions va ser una altra història, guanyant sense problema per 40-6. Els Búfals de Barcelona es van imposar 34-13 a Fènix, però van perdre davant els Reds a primera hora del matí per 27-24. Aquesta victòria permet a Reds no estar massa lluny del líder, uns Legends encara intratables amb 8 victòries en 8 partits. Darrere seu, Pioners, que compten també els partits per victòries però tenen 2 partits menys. Ironman segueixen tercers amb 6 victòries i una derrota, i Reds quarts amb 6-2, igual bagatge que Rookies Gold. Un esglaó per sota, Celtas i Búfals amb 5 victòries. Dracs aconsegueixen pujar i amb 3 victòries sobrepassa a Rockies Blue i a White. Pagesos i Eagles obren escletxa amb la part baixa amb 2 victòries. Amb una es queden Imperials i amb cap encara Fènix i Centurions. La propera jornada després de Setmana Santa ens portarà duels directes a la part alta de la taula, sens dubte una jornada per no perdre's. No et perdis res del futbol americà català, subscriu-te al nostre canal de YouTube. Intensíssim diumenge per la tarda pel que fa a la categoria Flag Open, i és que es va disputar la quarta jornada al complet, és a dir, 18 partits.
intentarem explicar-ho tot sense que perdeu el fil dels resultats. Començarem per la part alta de la classificació. Tous Bulls i Gladiators segueixen empatats després de 2 victòries per cada un d'ells. Els Bulls van guanyar 27-13 a Barcelona Búfals i 33-7 als Fènix de Granollers. Per la seva banda, Gladiators van aconseguir la primera victòria de la tarda en un dels matxs de la jornada davant Wolves Yellow. El resultat final va ser de 32-13. En el segon partit, reservant fins i tot alguns jugadors, els Gladiators es van imposar fàcilment al cua de la taula Imperials per 55-6. Va ser una jornada molt complicada pels Búfals de Barcelona, que només van poder desplaçar a 4 efectius. I a més, en una jugada fortuïta, es va lesionar un d'ells, pel que el partit davant Ironmans no el van poder jugar. Els de Vinaròs havien tot just guanyat abans els locals Argentona Box per 25-34. Aquestes 2 victòries els situen quarts a la classificació, empatats amb Mollet Panthers, que van tenir una jornada apassible imposant-se 47-0 Imperials i 35-6 als veterans Pioners. Uns Pioners que tampoc van poder sumar en un duel directe de la part baixa de la classificació contra Uroloki, caient per 26-12. Els barcelonins Uroloki sí que van sucumbir davant Wolves Yellow per un clar 39-12. La jornada rara la van tenir els pagesos Black. En un partit trepidant davant Fènix van veure com en els últims instants els de Granollers aconseguien empatar el partit a 34. I si no fos poc això, en el seu segon partit havien aconseguit remuntar davant Box, però de nou, en els instants finals, van rebre una anotació i van acabar empatant també contra els d'Argentona, aquest cop a 18. Els altres 6 partits es van disputar a Terrassa. Els triomfadors van ser Pagesos White, vencent a Bucaners per 13-41 i a Dracs per 41-0. I també els Reds de Terrassa, que van aconseguir sumar 2 victòries, 14-19 contra Wolves Blue i davant Celtas per un ajustadíssim 33-31. Els mateixos Celtas tampoc van poder davant Bucaners per poc, perdent 12-14, i els Wolves Blue van sumar per fi la primera victòria de la temporada davant els Dracs de Badalona per 18-20. Repassats ja els 18 resultats, així queda la classificació. Com havíem comentat, Tous, Bulls i Gladiators segueixen en pas ferm comandant la taula amb 8 victòries, seguits ben de prop per Pagesos White en 7. Ironmans i Panthers aprofiten la seva bona jornada i es col·loquen quarts amb 6 victòries, una més que Pagesos Black i Wolves Yellow. Reds, Búfals i Bucaners es troben a la zona mitja d'aquesta classificació, una classificació que continua amb Fènix amb 3 victòries, Box, Celtas i Uroloki amb 2 i Pioners, Wolves Blue i Dracs amb 1. Tanca la taula sense encara saber el que és guanyar els Imperials de Reus. Ja només queda una sola jornada per acabar la regular season de la 27a edició de la Lliga Catalana Júnior i tot està per decidir. Els resultats d'aquest passat cap de setmana deixen més oberta que mai aquesta classificació, on tot es decidirà a la última jornada passada Setmana Santa. Rookies 9, Box 6, Reds 34, Pagesos 0. Els Falcons Senglars es van imposar 33-6 a Dracs amb 2 anotacions de Pedro Gandarillas. Imperial 7, Pioners 33 i finalment Fènix es van imposar 14-6 als barcelonins Búfals en un partit que no va tenir anotacions en tota la segona meitat. Deixarem el partit de la jornada Rockies Box per l'últim i parlarem primer del duel entre Reds i Pagesos que es va disputar dissabte a la tarda a Can Boada. Els agarencs, actuals campions de la competició, mantenen la posició de playoffs gràcies a la seva millora després de les primeres 2 derrotes de la temporada. Aquest cop no van trobar oposició amb Pagesos i ja en la primera meitat havien sentenciat el matx amb un resultat de 27-0. Va ser un partit molt complet, novament de tot l'equip, però va destacar Anel Bowen amb 2 anotacions i Juan Ruiz amb aquesta espectacular jugada d'intercepció i touchdown.
A Reus, diumenge al matí, l'altre equip que lluita per la quarta plaça de la taula, els Hospitalet Pioners, no van fallar. Amb 0-21 a l'inici del segon quart, el partit no va tenir gaire més història. I hem deixat per últim el partit entre el primer i el segon. Els rookies de Barberà rebien dissabte al matí els fins al moment intractables Argentona Box. La potència física de la línia dels negres va començar a dominar el partit. Cap dels dos equips trobava el seu joc fluid en atac i les defenses manaven en el terreny de joc. Era qüestió de paciència i trobar l'error en el rival. I justament això van fer els rookies. Després de veure com els Bucks els hi paraven el quart down favorable a la red zone, la defensa va trobar a l'esquerra de la línia dels visitants i aconseguien sumar 2 punts amb aquest safety. Uns minuts abans d'arribar al descans, va aparèixer un dels protagonistes que va marcar el devenir del partit. La forta pluja va començar a mullar la gespa del Municipal Can Llobet, de Barberà del Vallès. La segona part va tenir sobretot errors a causa d'aquesta aigua. Caigudes, pèrdues, poques recepcions i fumbles. Amb aquest 2-0 arribaríem als últims instants d'aquest emocionant partit. A falta tan sols de 2 minuts, per fi els Bucks van trobar a un dels seus jugadors referència, Alejandro Bonin, qui des de la línia 25 del seu propi camp va batir els elements per anotar el primer touchdown del partit. Semblava que els Bucks aconseguirien així la seva 8ª victòria de la temporada, però no comptaven amb la fe dels barberencs. Els rookies van començar l'últim drive amb una carrera molt positiva de Marcos de Faria, arribant fins a la iarda 30 del seu rival. Carlos Toribio sumava el primer down amb una altra carrera, arribant a la red zone i alimentant les esperances dels locals. Marcos de Faria seria l'encarregat d'arribar a la end zone a falta de 47 segons amb aquesta carrera que val el liderat de la categoria júnior. Els rookies superen així els Bucks a la zona més alta de la taula a falta només d'un partit. Falcons Senglars es mantenen en la tercera posició i els Reds a la quarta. Pioners a les portes dels playoffs amb 5 victòries i 3 derrotes. I ja fora de cap opció de posttemporada, Pagesos, Fènix, Dracs, Búfals i Imperials. Com dèiem, tot es resoldrà a l'última jornada de la temporada, ja que els actuals líders rookies rebran ni més ni menys a Falcons Senglars a Can Llobet. Argentona Box no haurien de patir gaire en la seva visita al Carmel davant Pagesos, i la quarta posició es decidirà al Joan Serrahima en un espectacular Pioners Reds. No hi ha dubte que serà una nova impressionant jornada i, com sempre, us l'explicarem al nostre canal de YouTube. Gràcies per la vostra confiança, subscriviu-vos si encara no ho heu fet i ens veiem el proper dimecres, que encara sigui Setmana Santa, nosaltres no parem. Fins la propera!